Avui visitaran els pavellons de la maternitat. És una de les activitats incloses dins del programa Dones en Co, un projecte que va néixer fa 2 anys amb l'objectiu de donar visibilitat al col·lectiu. És un èxit i més de 300 dones hi participen. I munts de terra, i munts de terra. Fèiem la necessitat de fer més espais, no solament el Dia de la Dona i activitats puntuals, sinó durant tot l'any. El principal motiu era donar visibilitat en el passat, en el present i, per supost, en el futur de les dones. La feina de les dones. És una iniciativa de la Taula de Dones de les Corts, un grup format per entitats i dones a títol individual que dissenyen activitats trimestrals. Es reparteixen en 4 àmbits: cultura, ciència, esport i emprenedoria. A més, engeguen projectes puntuals com campanyes de sensibilització o de recuperació de la memòria històrica. Un exemple n'és l'exposició Quanta guerra, dones i guerra civil. Amb aquest projecte hem anat a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, aquí l'Arxiu de la Maternitat, hem buscat molta informació a través de les nostres famílies. Ha passat una època en què tot això ha estat una mica oblidat i tapat i les dones estaven molt limitades a casa i a la família i ara han començat a sortir a veure'ns una mica. A més d'exposicions, fan tot tipus d'activitats com tallers, conferències o cinefòrums amb el suport dels centres cívics de les Corts i Can Deu, del districte i del PIAT. Però aquí no s'acaba la feina i asseguren que seguiran treballant per ressaltar el paper de la dona en la nostra societat.